És veritat que durant aquests 4 anys de l'ESO fent educació física hem pogut aprendre tots els coneixements d'aquesta matèria d'una forma molt independent i dinàmica. Sí, ara que ens hem pogut avaluar entre nosaltres, veure com ho havíem fet d'una manera més sincera, no totes les normes... Sí. Fins i tot hem fomentat el joc net, veritat, i el respecte entre companys. Sí, amb la medalla que hem creat per poder... Hem votat entre companys i hem donat al company que més net ha jugat. Sí, efectivament. D'aquesta manera hem pogut aprendre l'educació física d'una forma dinàmica, des del respecte i des de la independència, no? Sí. Perquè ara podem crear els nostres propis entrenaments personals. Hem treballat amb els discos voladors i hem après un nou esport que és l'Ultimate, que consisteix en jugar amb un disc volador entre 2 equips. Hem fet partits i sobretot hem valorat l'esperit de joc en equip i del joc net